rentador. Quins records. O sigui, no me'n recordo de res. Ara hem de decidir per on anem a l'ermita. Jo aniria pel barranc de les Mines i en tot cas podem tornar per aquí, pel d'Escornalbou. Crec que també s'arriba, no? Ah, Mare de Déu de l'ermita de la Roca. Ah, no, aquest que diu aquí és el del Pairó. Clar. Exacte. Comencem la ruta cap al camí, pel camí del barranc de les Mines fins a l'ermita de Mont-roig. Fins a l'ermita de Mare de Déu de la Roca, no de Mont-roig. Clar, però és de Mont-roig. Jo diria que es passa per aquí, perquè aquest altre barranc no sé on du. Jo crec que quan ho he vist per aquí sota. Som-hi? Què em dius? Ah, sí. Curiós, no? Que no es passés per dalt. Em sembla que ens hem posat pel lloc més raro. Anem cap allà a veure i no sé. Si Sí, el no Maps em dona senyal, sabrem si ens hem liat. Però bueno, Vale, molt lluny tampoc estic. Som-hi? som-hi. És quina llàstima que converteixin el barranc en un abocador. Déu-n'hi-do, que porcs els que ho fan. Suposo que si han posat aquestes caletes que es deu pujar per aquí. Ah, sí. Finish. Què? Com es veu aquí dalt? Hem arribat a algun lloc? Hem vingut pel barranc fins al camí, no? Ja són 10 minutets caminant i l'ermita és aquí dalt. I cap allà que anem. Sí, home, sí, d'aquí allà són 10 minuts. Pensa que pujaràs pel dret, no per darrere. El camí de pedra a l'ermita està aquí dalt. I a la dreta cap a Vilanova. Argentera, dues anys, no sé si es veu. Bravo. Anem pujant. Eh? Sí, sí, està aquí mateix. Sembla com si la tinguessin tancada, tapada. Saps? Bé, ara sí que hem arribat ja, Girarem a la dreta i veurem les vistes, vale? L'església. Tu. I la vista. Bona vista que hi ha. Vinga, ara faré alguna foto, no? Amb el tèlex allà en què surt.